La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mónica Oltra, s'ha reunit amb l'alcaldessa d'Alboratxe, Francisca Collado, per col·laborar en l'organització del segon Festival Internacional de Cinema Infantil i Juvenil en el medi rural Pantalla Alboratxe. Es tracta d'una activitat que obri una oportunitat per als joves de buscar vocacions, de socialitzar, de formar-se i d'accedir a la cultura, proposant quin tipus de cinema volen per aquest cicle. El Festival Internacional de Cinema Infantil i Juvenil en el medi rural Pantalla Alboratxe va celebrar en 2021 la seva primera edició. Impulsat per l'Ajuntament de la localitat amb el suport de diferents empreses, particulars i institucions, a les quals ara se sumarà la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Com sempre, agrair a l'alcaldessa d'Alboratxe aquesta disposició i aquesta creativitat que sempre la caracteritza. En aquest cas, en un projecte jo crec que molt bonic, com és la participació i la col·laboració en el que és Pantalla Alboratxe, que és un cicle de cine infantojuvenil on volem que participen els xiquets i xiquetes que estan en Torre Alboratxe, però també que siga potser una oportunitat per a crear el Consell Municipal d'Infància, el Consell Local d'Infància, i per tant que els xiquets i xiquetes d'Alboratxe també tinguin protagonisme en les decisions polítiques que se prenen al municipi i també en el que ha de ser el desenvolupament del municipi. I en aquest cas, la segona edició ja de Pantalla Alboratxe ha d'implicar a tota la població infantojuvenil d'Alboratxe i, com no, també als adults, però que se senten protagonistes de també la vida cultural en un municipi com Alboratxe. Tota la programació de Pantalla Alboratxe ofereix pel·lícules, xerrades i activitats compromeses amb visibilitzar temàtiques socials, posant el focus en el tractament de la infància i l'adolescència.